primària. Començaran els alumnes de primer amb el ball dels nans nous a Patum de Berga. A la Patum hi ha nans vells i nans nous. A diferència dels nans vells els nans nous és que cada figura és diferent. Hi ballen dues parelles, al ritme d'una dansa airosa i juganera. Endavant, doncs, nens i nenes de primer, amb el ball de nans nous de la Patum de Berga. que ens ballaran una dansa molt vistosa i sorollosa, el Ball dels Cascavells de Cardona. El Ball dels Cascavells és una dansa molt estesa per tot Catalunya, ballada amb melodies i coreografies diferents segons el moment. Com a inici de la festa major, com a cercavila, com a acomiadament d'un foraster i com a part de les caramelles. El ball que presentem era ballat per la pagesia de Cardona, el Bages, que fa uns quants anys que l'ha recuperat. Endavant, nens i nenes de segon, amb el vostre ball de cascavells.
tant com nosaltres ho hem fet de dansaires i balladors. Esperem que si ha agradat a tothom poder-ho repetir en properes celebracions. Bueno, poder sí. Bueno, bona tarda a tots. Moltes gràcies per haver vingut. Primer de tot, agrair-vos que hagueu pogut venir un altre dia diferent del dia de Sant Jordi. Ens sap greu perquè i suposo que algun heu hagut de demanar festa a la feina, etc. Lamentem les molèsties, però ens va semblar que aquell dia hagués pogut ser una mica arriscat, tot i que, evidentment, com vam veure tots a la tarda, fent sol molt i molt bonic, que sentia molt maco. En qualsevol cas, doncs, ho hem celebrat avui. La intenció més important era trobar-nos i compartir tots plegats aquesta estona de cultura i de cultura popular. En qualsevol cas, en nom dels mestres que tots ens hem dedicat a assajar, us volem agrair a tots els nens i nenes tota la dedicació i l'esforç en la preparació de totes aquestes danses. Moltes gràcies a tots i en nom de tots els mestres i els pares, un aplaudiment per tots vosaltres per tota la feina que heu fet. Molt bé, i a partir d'aquí, ara tenim una sorpresa preparada, que és la que us hem anat repartint en alguns de vosaltres que teniu els papers, que és l'estrena, que ens fa molta il·lusió estrenar per primera vegada la cançó del lema d'aquest any, d'acord? Les últimes setmanes, una miqueta en secret, una miqueta no tant en secret, l'hem estat assajant, i és una cançó que gira al voltant del lema de curs, que com sabeu és el Parlem. Al voltant d'aquesta cançó, un grup d'una colla de nens de tots els cursos va estar treballant tot un tema i m'ha sortit tota aquesta lletra que reflexa una miqueta la intenció de gran part dels valors d'aquest lema. Per tant, ara, oi que sí, nois i noies, des de P3 fins a 6è, que ens la sabem, ens posarem la música que ja coneixeu i cantarem tots plegats alhora. Haureu de cantar molt fort, perquè els pares, encara que no us ho sembli, estan molt lluny, per tant haureu de cantar molt fort des d'aquí on esteu, sí? Estos, la Martona ens ajudarà una miqueta, oi Martona? Vinga, som-hi doncs. Gràcies a tots els nens i nenes. Aquesta és la cançó que seguirem treballant des d'ara fins al final del curs. Moltes gràcies a tots. I ara, simplement, per acabar, m'agradaria, sisplau, demanar a la Martina i a l'Arnau Batet si es poden acostar, sisplau. Martina, Arnau Batet, on sou? Ells han estat els presentadors de 6è, a qui els volem agrair moltíssim la seva col·laboració amb l'organització d'aquest acte, i per vosaltres, la Montse Vancells, us donarà la vostra flor i l'aplaudiment en nom de tots. Moltes gràcies. I també m'agradaria que vinguessin la Neus i la Martona, sisplau, responsables de la preparació de les cançons i de les danses. Neus i Martona, també per vosaltres, el nostre agraïment. I la Cristina, que m'he deixat, la Cristina, és veritat, moltes gràcies, que és la persona que ha posat música en la cançó del Parlem, i també li voldríem demanar que vingués aquí per rebre la seva flor. Moltes gràcies. Doncs vinga, moltes gràcies
gràcies a tots per haver vingut. Ara, com sabeu, simplement com a instruccions domèstiques de funcionament, us demanarem que sortiu fora de l'escola, els nens i nenes tornaran a les seves classes per sortir a 2:45 com és normal, i sobretot, si us en recordeu, els nens i nenes de P3, P4 i P5 es queden a l'escola primària, ens anirem a dins de l'escola i els podeu recollir a 2:45 a l'escola primària al pati del mig, d'acord? No tenim cap pressa, ho farem amb tranquil·litat, però recordeu, vigilament que no us emporteu ara cap nen i nena. Moltes gràcies a tots, gràcies per haver vingut i serà fins la propera ocasió. Fins aviat. El ball de